Hola, em dic Laia i sóc R3 de Medicina de Família al CAP Igualada Nord. Acompanyem-ho a veure'l. Un dels avantatges d'aquest CAP és que està molt a prop de Barcelona i tant si vas amb cotxe com si vas amb autobús, en menys de 40 minuts et plantes a Barcelona. L'hospital està tan a prop que el veiem des d'aquí mateix. El CAP és relativament nou, és agradable, que és moderna, que tenim un office molt, molt xulo per de tant en tant fer un break. Hi ha molt bon ambient, amb el que podem parlar, amb el que podem compartir estones, compartir preocupacions. Som un equip de tutores joves que ens dediquem a la docència des de fa això uns 4 anys. Recentment hem començat el projecte de vinculació del resident. És un projecte que el que intentem és que tots els residents de R1 a R4 vinguin almenys una vegada al mes a l'ambulatori a crear vincle amb el CAP, a fer sessions de formació, també a potenciar l'assistència a jornades, congressos, preparar casos clínics i també fer eines de feedback amb el tutor. Fora de cada consulta tenim una fotografia i el nom de cada professional per facilitar la comprensió dels pacients. Igualada és una ciutat mitjana que ofereix molt bons restaurants, hi ha oci nocturn i té l'equilibri entre les coses que t'aporta una ciutat i també la tranquil·litat i el bon ambient d'un poble més petit. Us animo a triar el CAP Igualada Nord. Jo tornaria a fer-ho i les meves companyes també. Us hi esperem! Los esperamos!